Em dic Montse Ceres, tinc 21 anys i toco el violí. Gràcies a aquesta beca he pogut tenir accés a una sèrie de masterclass molt interessants que s'imparteixen aquí al Conservatori i a poder estudiar amb el meu professor Corrado Bolsi, amb el qual estic molt contenta. Les expectatives d'aquest any amb la beca eren poder aprofitar al màxim el meu curs i poder seguir evolucionant tant a violí com a música de cambra. De tot el que he viscut aquest darrer any, destacaria les masterclass de violí amb Pavel Bernikov i Lukas Hagen, que han sigut de molt profit, i també la masterclass de cambra, que va ser molt interessant poder treballar amb algú de fora que ens ajudés a enfocar millor el nostre repertori. Vull agrair a la Fundació Ferrer Salat per permetre'm estudiar aquí al Conservatori del Liceu i també al Conservatori del Liceu i sobretot al meu professor Corrado Bolsi i Dani Cubero, el professor de cambra, que m'estan ajudant molt amb la meva carrera. Els meus plans de futur són preparar proves per màsters de diferents conservatoris d'Europa. Jo soc l'Iker Soler, tinc 20 anys i toco el violí. Doncs gràcies a la beca he pogut participar en un grup de cambra amb altres companys becats, cosa que ens ha donat moltes oportunitats. I també destacaria les numeroses masterclass que es donen durant l'any, tant de violí com de música de cambra, cosa que és una oportunitat molt bona realment per nosaltres. Les expectatives per aquest any eren, sobretot amb el grup de cambra, poder fer molts concerts i també participar en diversos concursos, tant amb el grup com jo sol, i muntar tot un nou programa, cosa que s'ha complert, sí. Jo el que destacaria sobretot és l'oportunitat que ens donen de participar en aquestes masterclass que organitzen amb profes de realment molt alt nivell, cosa que està molt bé per nosaltres. Jo donaria les gràcies primer de tot a la Fundació Ferrer Salat per donar-nos aquesta oportunitat amb les beques, també al Conservatori del Liceu per acollir-les i també al meu professor de violí i als meus companys i la meva família. Els meus plans de futur serien primer acabar els estudis i poder accedir a un màster, segurament a l'estranger, amb un bon professor i en un bon centre. Me llamo Salomé Osca, tengo 20 años y toco la viola. Gracias a la beca he tenido acceso a un gran número de masterclass, tanto de cámara como de viola, y he podido dar clases estos 3 años con un gran profesor como es Asan Pillay. Como expectativas generales tenía completar este curso con un nuevo repertorio, con nuevos objetivos, y yo creo que se han ido cumpliendo. Además he podido aprovechar otra vez la estancia de Verónica Hagen en el conservatorio, que ha sido muy provechosa para mí. Daría las gracias en primer lugar al conservatorio y a la Fundación de Música Ferrer Salat y a mi profesor de viola, Asan, y también a nuestro profesor de música de cámara y a mi grupo, que ha sido un año muy bueno. Mis planes de futuro pues ahora mismo son a largo plazo, preparar un máster y hacer las pruebas para elegir el mejor lugar para mí. Em dic Violet Albert, tinc 20 anys i estudio violoncel al Conservatori del Liceu. La beca m'ha proporcionat poder participar en diverses masterclass, de cello amb Amir Eldan i Gustav Rivinius i de cambra amb Stefan Ibar. Aquest any tenia com a expectatives poder continuar estudiant al Conservatori del Liceu amb el meu professor Ángel Luis Quintana i continuar treballant i s'han complert satisfactòriament. De tot el que he viscut aquest any, m'agradaria destacar haver tingut el plaer d'acompanyar a Rui Macena al Festival Internacional de Jazz de Barcelona. M'agradaria donar les gràcies a la Fundació Ferrer Salat per haver confiat en mi i a tots els professors que he tingut aquest any i sobretot al meu professor de violoncel, Ángel Luis Quintana. Els meus plans de futur són acabar el quart al Conservatori del Liceu i fer algun màster a l'estranger.